Espera un moment, això que falta familiar. Stephanie, mira això. És el dibuix de la font. I aquí sigles després que mides en el temps de Bla, el sultà va protegir sota 12 bèsties. No sé on. Ha de ser aquí. Hauria d'haver una placa o una cosa així. Faria falta una grua per moure això. Tadeo, ho has mogut. Stephanie, mira, hi ha una marca en aquest llau. Aquest també, i es gira. Genial, moguem tots els mercats. Tadeo, ho fas malament. Seria millor si empenyosses de l'altre costat. Seria millor si em donessis un cop de mà. Molt graciós, em parteixo. Stephanie, arribes a l'últim llau. Ups, és algo que jo faig quan... Escolta, tu no tens sentit de ridícul, veritat? Oh, igual em trobo algun coixí aquí baix. Menos ni espera aquí i cuida de Jeff.